Hola companys, estem aquí amb el Lluís Costa. Lluís, escolta, felicitats per la victòria i dic, el millor partit de la temporada. Doncs sí, jo des que estic aquí segur. La veritat és que ha sigut una festa quasi des del principi, però sempre superconcentrats, que això ha sigut una mica la clau d'aquesta victòria i bueno, és el primer moment que algun cop ens havia costat en altres partits aquí, hem sortit connectats al 200% i la veritat és que ha sigut una victòria bastant còmoda al final. Què ha canviat exactament respecte als últims partits? Us heu sentit més confiats des de l'inici o ha estat més una qüestió que ha anat fluint? Més que confiats, jo penso que hem sortit més concentrats que altres partits. No? Ens han ficat 11 punts al primer quart i el segon 15, i això ha sigut bastant clau per la victòria. La mitja va portar 26 punts i ells semblava que les veien quadrades, no, per ficar-les, i hem sortit igual al tercer quart perquè no ens emportéssim un susto que algun cop també havia passat, però no teníem una renta suficientment llarga per relaxar-nos i hem tornat a sortir al 200% i als últims quarts sí que ens hem relaxat una miqueta. I en el teu cas, ara com et sents amb l'equip, ara que heu tingut aquesta victòria, estàs content, et sents còmode amb l'equip? Sí, molt bé, el que passa és que havia estat malalt tota la setmana, per tant, físicament estava una mica pitjor, però cada cop una mica millor i des del partit de la penya la veritat és que m'ha agafat molta confiança i cada cop anem sumant i anem millorant. Moltes gràcies. A vosaltres. Gaudiu-ne.